Llegim o què? Molt bona tarda. Esteu escoltant el programa Llegim o què des de Ràdio Castellterçol. I ara mateix, com que és un programa que parlem de llibres, de bones lectures, ara mateix donem entrada a la nostra secció sobre àlbums il·lustrats. Per això tinc la Montse Torrents al meu costat. Molt bona tarda, Montse. Hola, Pilar, bona tarda. Com estem? Doncs estem bé. Va bé el 2023? De moment molt bé, ha començat. Vinga. Esperem que segueixi així, que ens ho mereixem, no? Ens ho mereixem. Hem de pensar això. Ens ho mereixem. I amb el nou any no pot faltar la secció d'àlbums il·lustrats, que sempre ens escull un àlbum de la seva col·lecció. I quan acaba la col·lecció em va a buscar allà on sigui, oi? Sí. No en falten. A més, com que la gent també ja ho va sabent, llavors a vegades és fàcil, no? La Montse, què li farem? Ui, un àlbum. Un regal d'un àlbum. Sí. Doncs fantàstic. Doncs mira, els nostres oients ens poden escoltar ara mateix, ens esteu escoltant tots, però també ens podeu veure a través del canal de YouTube de Llegim o què, perquè aquesta secció cada vegada la filmem, perquè els àlbums il·lustrats s'ho mereixen. Es mereixen filmar físicament tal com són, perquè és un complement d'imatge i lletra, i es mereixen escoltar-te tu, Montse, que sempre ho fas molt bé. Moltes gràcies, Pilar. Doncs vinga, tenim a punt el Dani Autonell al so, el Jim Tarsol a la imatge i edició de vídeo, i endavant. Què ens has portat avui? Doncs aprofitant que acabem de passar aquestes dates de trobades familiars, potser de reflexions, de propòsits per aquest any que hem començat, porto un àlbum molt especial que parla una mica de tot això i que estic segura que més d'un li tocarà la fibra sensible, aquesta que tots tenim amagada en algun lloc, oi? Doncs es tracta de l'àlbum El hilo de la vida, de David Cali i Sergi Bloch, el David, autor del text, i Sergi Bloch, autor de les il·lustracions. El llibre original està escrit en francès i el seu títol és Moi, j'attends, que es podria traduir literalment com Jo espero. Jo espero. I el llibre ens parla justament d'això, d'allò que esperem i desitgem que va canviant en les diferents etapes de la vida. Tu, per exemple, Pilar, què esperaves de nena més o menys per aquestes dates que han passat, el Nadal, el principi d'any? Bé, jo era de Reis. Jo esperava els Reis. Els Reis, I tant. I feia la carta i bé, i el matí de Reis era un neguit al llit. Fins i tot havia arribat a escoltar-los. Que venien, que entraven. Sí, havia arribat a escoltar els camells. Ostres. I les llances, que no sé, es veu que portaven unes llances picant a terra. Fixa't. I jo no sé el que hauria escoltar, però em va donar aquesta sensació i em vaig despertar. Era la confirmació. Que físicament havia vingut. I tant. I tant que sí. Ostres, veus? Quina festa més maca, Sí, molt, senyora, molt. Però bueno, encara hi és, Sí. Doncs, veus, jo em retrotrac mesos enrere, o sigui, abans de Nadal, esperava molt el tema de fer el pessebre amb el meu germà. També. Era una cosa molt... Escolta, el anar a buscar pinyes, el anar a buscar tronquets, per tot l'atrezzo per crear aquella mena de micromón allà amb històries diverses. Sí. Era molt divertit. Sí. També els canelons de l'àvia. Era una cosa... Ajudaves a farcir-los i a menjar-los. Sí. I també, sobretot, els Reis amb algun conte nou que ja esperava que em portessin. D'aquells que després t'emportaves en aquella tauleta dels fils i botons que tenies en el cosidor de la mare i de l'àvia. T'ha quedat, A mi m'ha quedat molt, la Montse de petita en el cosidor de casa. Tenia els meus tresors. Doncs sí. Doncs mira, el nen del conte també ens explica el que ell espera. Comença dient una cosa que, de fet, esperem tots de nen, no? I costa d'arribar. Espero fer-me gran. També un petó abans d'anar a dormir.
que el pastís estigui enllestit, que deixi de ploure i puguem anar a jugar. Totes aquestes coses que de petits ens fan impacientar tant, no? I costen tant d'arribar. Quan ja és una mica més gran, perquè aquest nen va fent-se gran al llarg de tot el relat, ja espera altres coses diferents. Potser espera poder veure la seva enamorada, poder coincidir al cinema, al mateix seient. Que bo, que bo. El xiulet del tren quan s'han d'acomiadar a l'estació. Hi ha una noia que li diu adeu. Que li escrigui una carta o un mail. Ara un mail. O un tuit. Que li digui que sí. I si anem una mica més endavant en el temps, saber si serà nen o nena. Efectivament. Que aquests nens creixin, que arribin les vacances. I bé, així, a través de manifestar els seus desitjos i esperances, el protagonista es va fent gran i allò que anhela també es va canviant. Va transmutant. I a més endavant ens diu que espera que els fills el truquin, que el metge tingui bones notícies. Vaja. Moments no tan feliços no de tan les feliços vides, que venen, que també sempre hi són. Que la soledat no sigui massa gran i que potser aviat hi hagi un nou membre a la família. Així, a través d'aquests desitjos i esperances, el protagonista es va fent gran, com dèiem, i d'aquesta manera tan simple i hàbil, l'autor, amb un text molt breu, pràcticament una frase a cada pàgina, ens va conduint per aquestes diferents etapes de la vida d'una persona comuna, amb la qual realment ens podem sentir tots nosaltres molt identificats. I que és una proposta de tota una reflexió del que realment pot ser valuós en la vida de qualsevol de nosaltres. I si el text d'en David Khalid ja no fos prou colpidor i pogués deixar el lector satisfet, no? I tenim l'afegit de les il·lustracions d'en Sergi Bloch, que ja l'acaben de convertir en un àlbum rodó. Pels aficionats als àlbums il·lustrats, quan es dona un bon binomi d'aquests, d'autor i il·lustrador, és per fer una gran festa, perquè és de les millors coses que pot passar. I és que la manera com en Sergi Bloch va il·lustrant tot aquest text i el mateix format del llibre, el recurs gràfic del fil vermell que va conduint tot el text, són fets que el converteixen realment en una meravella de llibre, que de fet només publicar-se l'any 2005 ja va rebre el Premi Baobab al millor àlbum il·lustrat. I pels seguidors d'aquest gènere és tot un clàssic. Aquest llibre és tot un clàssic. Fixem-nos en això que dèiem del format, per començar. M'ha sorprès. Crida l'atenció, perquè després ja ho veureu al YouTube, però si ara només ens esteu escoltant, és un llibre completament allargat i estret. Sí, i fixem-nos-hi més bé. A què ens recorda, tu, aquest format així allargat i aquesta finestreta aquí al davant? Un sobre. És un sobre de correus. És un sobre. És una carta que potser algú espera. I que lliga molt bé amb el títol en francès de Jo espero. Doncs aquest format així rectangular tan allargat també a dins ens dona molt espai entre pàgina i pàgina, aquestes dobles pàgines, perquè es desplegui aquest fil vermell que va conduint tota la història
i es pugui agafar molta expressivitat. Un fil que ocupa les dues planes allargades i només hi ha un nen estilitzat i petitet aquí a la punta i l'expressió que dona tot això, el sentit que ja hi veus. Realment aquest fil vermell veurem que acaba sent un personatge més i potser el més important, Però sí que, com has notat, de fet és l'única nota de color que hi ha, perquè la resta de personatges són molt esquemàtics, amb traços prims i negres sobre el fons blanc, molt simplificats, que gairebé, si ens ho mirem, podrien ser com personatges de vinyetes de còmics o d'una historieta d'un diari. Sí. Però com hem vist en altres àlbums, que també algun hem comentat així, són també molt expressius. I això realment no és fàcil de fer. És a dir, que tinguin aquesta expressivitat amb tants pocs traços com tenen. I veiem el fil vermell, que fa un llacet a la mare, que fa el jersei, el nen va vestit amb llana vermella, els guarniments de l'arbre de Nadal també... Sí, realment s'ho empesquen, perquè d'alguna manera o altra el fil vermell aparegui a cada pàgina i tingui un sentit molt especial. Doncs, mira, parlem d'això del fil vermell, doncs, que de fet apareix en molts àlbums o en diferents històries, com aquesta metàfora dels vincles, i té el seu origen en una llegenda oriental en què aquest fil representa un fil vermell invisible que connecta totes les persones destinades a conèixer i que sempre més romanen connectades malgrat el temps i la distància. I aquí és un recurs que està molt ben utilitzat. Està molt ben utilitzat per aquests autors. Els autors, en David Cali, és d'origen italo-suís, és escriptor d'àlbums il·lustrats i novel·les gràfiques, que també és un gènere molt interessant i que està en auge. Sí. Estan sortint coses interessantíssimes. Sí. Doncs ha escrit més de 90 llibres publicats en 25 països i traduïts a més de 30 idiomes. Actualment és el director d'art d'una agència literària que es diu Book on a Tree. I si s'entra a la seva pàgina web, s'investiga una mica, és molt curiós perquè ho concebeixen realment com una casa dalt d'un arbre, que és una explosió d'idees de literatura infantil i juvenil molt interessant. Molt interessant. I l'autor, en Serge Bloch, també és francès, pintor i il·lustrador de llibres infantils, però també de vinyetes gràfiques als diaris, treballa molt en premsa i en publicitat i ha rebut, de fet, nombrosos premis també per la seva obra. Tots dos autors junts tenen un altre llibre il·lustrat que es diu... Espera't, que no me l'he anotat bé, però el títol és com d'un acudit del Gila. La guerra? El soldat? Ostres, ara m'ha marxat del cap. Però ja em vindrà. Però si busquen els dos autors a internet, tenen aquests dos llibres, El fil de la vida i aquest altre que comento, que hi ha un soldat a la portada, mira que ara no em ve al cap. Bueno, ja em vindrà. I val molt la pena, també és un altre àlbum molt considerat. Molt considerat. D'acord? Doncs aquesta és la meva proposta per aquest any que comencem i és un llibre, és un àlbum amb aparent simplicitat del text, aparent simplicitat de les il·lustracions, però amb un missatge molt potent i recomanable per a totes les edats. I que segur que no ens deixarà indiferents. I si no, que els nostres lectors facin la prova i ens ho expliquin. Això mateix. Estaria bé que ens fessin un missatge de quan en quan. Realment és com un paradigma dels àlbums il·lustrats, perquè és tan senzill el dibuix i tan poques paraules i que sumades
donen tanta expressió i que arriben tant, Sí. Doncs el tenia guardat així per un moment especial i vaig pensar, calla, que aquestes dates es presten a tot això. Perfecte. Mira, quan em vas dir El hilo de la vida, doncs vaig pensar, la Montse no és la primera vegada que en aquest programa parla de fils. Ja sé per on vas. Ja saps per on vas, Sí. Per on vaig. I dic, deixa'm buscar, perquè jo recordo que alguna cosa havia dit i, clar, tu tens els fils invisibles del 2015, el teu llibre, el teu àlbum. Sí, en aquest cas vaig agafar també aquest recurs del fil invisible, però aplicat a la poesia infantil, parlant també dels vincles, d'aquests vincles que ens uneixen a la família, als amics, als germans, als avis, alguna mascota. També. I que, malgrat que no es puguin veure, sentim que hi són. I sonen allà. Sonen allà. Sí. I tens tirada amb això dels fils. I tinc tirada, tens raó. I tens tirada. A més, què hi trobam més? Que quan ens vas parlar algo con lo que nadie había contado, un altre àlbum il·lustrat de la Marie Torkish. Sí. També surten fils de llana que treuen, recordes, a un nen... I tenen nen... un paper primordial. Exacte. Sí, perquè són els que aconsegueixen treure la nena del pou. Del pou, exacte. Sí. Pilar, veig que ho has lligat molt amb el teu fil. Soc molt aplicada i m'uneix també un fil cap en tu, també. Sí, ja estem units tots nosaltres al del programa per un altre fil, Sí, molt ben trobat. Doncs aquesta és la meva proposta. Molt bé. Per aquest any que comença i esperem que agradi, que s'hi aficionin, si no ho han fet ja, i que si el llegeixen sí que ens agradaria que a sota, per exemple, el vídeo que penjarem, ens puguin deixar algun comentari de què els hi ha semblat. Perquè és per a totes les edats, però jo el recomanaria molt de, 35-40 en amunt, perquè realment... Treu més suc. Exacte. Sí. Doncs ens podeu deixar els vostres comentaris, tal com deia la Montse ara, al peu, a sota el vídeo de YouTube, que hi ha els espais perquè ens pugueu comentar tot allò que vulgueu. I si heu vist el llibre, doncs les impressions també que heu tingut sobre aquest llibre. I després hi ha un altre espai també on podeu deixar els vostres missatges i impressions, que és a l'espai d'iVoox. El test d'iVoox també té un espai perquè els que ho escolteu també ens pugueu dir les vostres sensacions. Molt bé. Val? Doncs... Montse, acabem aquí? Acabem aquí. Doncs moltes gràcies. Ens veiem a la propera secció. Fins a la propera. Adéu-siau. Adéu. Llegim o què?